Bé, avui hem aprovat el pressupost pel 2023 amb més de 74 milions d'euros i evidentment la nostra aposta continua sent fer de Viladecans una ciutat educadora, inclusiva, amb especial cura dels joves i dels més grans, obrir noves oportunitats de feina per tota la ciutadania de Viladecans i sempre sense deixar ningú enrere. També abordar una continuïtat i una transició energètica i la cura pel clima i en definitiva tenir un pla per abordar amb seguretat el present i caminar plegats cap al futur de Viladecans. Des d'Esquerra Republicana hem votat en contra d'aquests pressupostos perquè no volem ser còmplices dels incompliments de l'equip de govern amb la ciutadania. És molt fàcil observar aquests incompliments quan mirem les inversions, inversions que han promès i han compromès que no s'acompleixen, com és els jardins de Magdalena Modolell, o també la inversió en els barris que més ho necessiten. L'obsessió és continuar construint i continuar fent grans infraestructures sense tenir cura d'allò que ja existeix. Aquest no és el nostre model de ciutat i per això hem votat en contra. L'equip de govern gestiona i no governa. Hoy hemos votado en contra del presupuesto municipal del 2023 y hemos votado en contra porque es un presupuesto de final de mandato, pero que no resuelve los problemas reales de los vecinos de Viladecans. No resuelve problemas como la limpieza o como la falta de equipamientos. Es un presupuesto con una importante reducción en las inversiones y que tiene verdaderos problemas de eficiencia en los capítulos de gastos. Y no podemos apoyar un presupuesto que además no reduce la presión fiscal a los vecinos. Estos presupuestos no son los nuestros. Creemos que las prioridades y preocupaciones de las mayorías sociales de Viladecans son diferentes en cuestiones, por ejemplo, el precio y acceso a las guarderías, la necesidad de mejorar nuestros servicios públicos como la limpieza viaria y, de paso, ahorrar más de 1,5 millones de euros en la gestión directa. También necesitamos, como ciudad, inversiones reales, destinadas a proteger y dinamizar nuestros espacios naturales y agrícolas, y sobre todo, más inversión en materia de vivienda pública, de alquiler y de gestión municipal. Avui hem aprovat els pressupostos de l'any 2023, uns pressupostos en caràcter marcadament social, però també és veritat que ens hagués agradat aprovar uns pressupostos més valents en matèria d'habitatge, d'energia i també de canvi climàtic.